la Setmana Occitana, que é a Semana Cultural, on creăm muitos evenimentos para difusar a língua occitana sur la commune de l'Escar, essencialment. Que la creăm l'any passat, gràcies a l'IGAMS també, que ens ajudarà que ha parat dels 30 anys de l'escola. Donc, que es digam que cada any que non pas un événement ponctuel sur ce dia, donc on se dit que serait pour carré que poderem tornar às altas anades.